Un tro per a un tro per a ser el número 1, el més guai, el millor, l'amo. Un tro per a molar tot el que es pot molar i més. Tot el món et felicita, autògrafs, fama, la fama. Però no la fama en plan La Voz Kids o Masterchef Junior. No, la fama en plan, ¿qué pasa, colega? ¿Y así que mana? Pues yo, lo més top i lo més number one del món. Che, a lo gran, com si fores Messi o Ronaldo, però en guai, perquè està en el tro i ser rei és guai, molt guai. Que mania escuchar la música en plan peliculero. Che, quin tío. Baixa la música, que no terminan de parlar estos senyors. Baixa la música. Pots baixar la música, per favor? Mira que vaig, que vaig. Ahora sí nos han de mantener casi todos. Que no m'agradaria que hi haguera confusió. Primer, tirem un poc de llum a tot això. Toma ya! Si és que la vareta està en Mercadona, mai sí. Bona. Ni a l'ojo mora. Ni Wingardium nerviosa, ni Harry Potter a les finolis. Vols llum? Pues bé, llum. I si dic fora llum... Ahí está. Crec que ja queda prou clar, no? No és clar. No tenen clar. No veig que respon a ningú. Realment, no veig res. Jo... Així no millor. Un va parar. Pues això, lo que està dient. Que espere, que ja hagi quedat tot clar. No tenen clar, Ja ho veig, ja. I no és que ho sàpiga pel que és la mà, que ho sap, però no interessa. És per la seva cara. Tenen la mateixa cara que els meus pares quan porten les notes a casa. Cares d'incredulitat. Pues igual que eren xungos. Vostès no. Ells sempre flipen. Jo... Anem per parts. Em presente. Soc Capatòria, el mas. Conseller en fulles de lloret i brillants d'estrena. Mentre tot i ho conte tot. Alguns adults s'obliden firma, altres simplement ser doctor. I esta cadira que veuen aquí... ¡Wow! ¡Esta cadira no és d'Ikea! O sigui, raro és, perquè avui en dia diuen que tot és d'Ikea i jo no tinc ni Ikea de què és això d'Ikea. Però sé que el tro no és d'Ikea. Això és, com diu la meva iaia, mare de fons, però bo. Del que donar? El tro del regne. El tro del regne de l'honorable i noble regne de Xiquetilònia.
fins a lluita, que un tro pres a casa han de guanyar, fent-ne com veureu la nostra ciutat. Vora xiquitironi en la conquesta, gran lluita per a ser en bona casa guanyi la partida, qui avui per fi serà rei de la casa. I això, amiguets, és el que diu fer-me spoiler com una catedral. Això és prou. Això és realitat la meua presentació, que està sent espectacular, amb la meua supervaritat del mercador. Mola, me la deixes? No! Me la deixes? No! Me la deixes? Vinga! Me la deixes? He dit de veritat. Ara, és més tard? Un poc més tard. Val, i més tard me la deixes? No! Pues deixa-me ara, que no és més tard. No, vull dir, no és més tard, però... Ai, hombre. Més tard o més pronte, me analiza ella. Ella és la trobadora. Una trobadora que com hauran vist, troba. I troba. I retroba. I torna a trobar. I és ella qui ha contat de què va tota aquesta història. Así en plor, el de Chiquetironi. I n'hi ha unes cases. Però que no són cases en plan... Cases. Són cases... Però no cases. Has parlat com un girover. Però en tancat, no està. Ara quedarà. Així no va. Bé, lo dic. Cases. Les cases nobles del regne de Chiquetironi tenen dit una festa per a veure qui de tots serà el rei. El rei de la casa. Sí, rei. Així no va. ¡Uy! Y así es que, en un tro, y esperando que comience la cita que hay del medio. ¡Yo! ¡Ya andáis ese bosque! ¡Ah, no eso estáis normal! ¿Qué va a ser normal? ¡Es súper guay! La luz me da varita, ¿eh? Y ya me sorprendete. ¡Yo! ¡Isabel! Primera. Sí, eres la primera. No. Yo soy Isabel primera. Espera un segundo. Yo primero. Isabel la primera. ¡Es Isabel primera! Ya, arriba. Primer. Es la primera. Siempre soy primera. Y primero. ¿Y Mari de segunda? ¿Yo? Hombre, soy ya la meva hermana.
trobades. Bo, que així estem per a veure. I de tot, és mereixedor del tro. Eri, no em tapes, que si no els meus pares no em veuran bé. Escolteu una cosa. Això va per allà, veritat? Jo no sé què em diuen encara, però així estic. I escolta, que jo, el que em diuen, el faig. Així, pues així, i punt. Va, però no enredis. En la sala del tro n'hi ha molt espectador i volen veure un espectacle. I quin millor espectacle que una regina com jo. A la cua, col·lega, que la regina sóc jo. Leti, no em volies el conte, que acabem de començar. Hola, un tema no tinc prou clar. Com anem a competir per obtenir el tro? Que el tro és meu! Soc la primera. Tu lo saps, tia. Això no va ser regina, i ho saps. Ah, no? I qui ho diu? Jo. Tu! Sí, tu, dic jo. Tururú! Ves, és el que m'ha dit. Que fort! Calma! Atrapau en el taló! Sí, xiquet, un poquet de tranquil·litat. També podria dir tu alguna cosa de tot, Dos germanes competició perquè tot volen. Ja, fins aquí! La regina de la festa. I un rei de la festa, no? Clar, que una festa así de cara. El concurs del campeón. Per a d'ell, ¿los prepara? Sí, doncs mola mogolló. Mogolló. No la digas la rima per a campeón, però mola mogolló. Montó. Paciencia. Chic, aquí estoy esperando. Y de contra el rey de la casa. Oli, ¿de quina casa? De la casa. Todos son de casa. ¿Y eso te los hace? ¿Oh? El chalet compta como una casa, pero no diga ese tipo de casa. Tú has dit casa. Pero no casa de casa. Di casa. Pero no de casa. Ah, ara està tot més clar. Que no. I cadascú som una casa. Pues corre. I no te vas damunt. Marrano. Que no, que jo visc en un pis en una casa. Blai. Que no. A veure, Jo soc de Catroni, el mag del regne de Xquetilònia. I que de la casa el ratpenat. Val, crec que ja va bé. Tu dius de quin grup som cadascun. Quina és la nostra megatoni? La nostra colla. Una casa tens per lema, sent la llar de l'amistat, on la colla per sistema sol dormir sense mandat. Veus, ara sí que trobo encertada la teua troba. Encertada com sempre, voldràs dir. Ara em presente jo, soc parlanta, cascanta, manifestera. La trobada de troba de la casa de la granota. Hola! I jo soc Isabel Primera. I esta? Esta és l'altra. Hola, Anna! Solucia. Ja estem a altra volta. Soc Isabel primera i Isabel segona. Germanes. De quina casa? De quina casa? Pues de la dels nostres pares. La casa de les Coxafes. Vos dieu les dos igual? No, tu flipes. Però si vos dieu les dos Isabel, tu també flipes. Però si els dic vosaltres. Jo no em dic igual que Isabel. Jo soc Isabel Primera. Bonica, tu seràs la primera, però tu Isabel, com ella. Primera
la casa del beneficio canino. Traducció, que ella és la marquesa de Juan i jo soc la duquesa de León. Les dos són de la casa del Berenar Sopar. ¿Qué es el Berenar Sopar? És una màquina ancestral molt poderosa que passa de gallos a pan i de pares a fills. Se sol convocar en celebrats, en aniversaris, festes. Imagina un barrejat, lo millor del Berenar, però per a sopar. Voilà! Soy Sophie, de la casa del libro y la mochila. Marta, ¿qué tú ves en el cole? Casa el libro y la mochila. ¿Y eso qué de ti? No me capes, tía. Pues vete la presentación. Vete la presentación. ¡Ya no sé qué me dices! Las clases separables. A mí eso no me va a pasar. Es que pasa una cosa. No sé cómo anem a veure, però aquí de fet. Ha de ser el top un vídeo que caldrà per un concurs, una competició, per una cosa, però no sé com. No tens una vareta màgica. Ui, és mercadona. Maquis, que són boníssimes. No t'han enganyat, molt xula. Vull ser de marxa la vareta és sincera pregunta, que segur que no completa la resposta a la consulta. Molt professional. Sí, senyora. Quina edició? Per al concurs de declamació? Pues igual tindrà raó jo. Una pregunta a la vareta. Pot ser la solució? Silenci! Tinc una pregunta per a tu. Vareta màgica, contesta! Benvingut a Vareta Màgica S.A. Si no recorda el seu PIN, ni el seu PUC, ni el seu PIN-PAM-PUM, diga-ho. Si vol consultes sobre hechizos pràctics, diga-los. Si vol parlar en una fada padrina, espere. I si tinc una pregunta? Si té alguna pregunta, no se la quede per a vostè, diga la pregunta. Vale, la pregunta és, com sabem qui de tots és mereixedor del tro de rei de la casa? Si vol la resposta per correu electrònic, diga-ho. Si vol la resposta per WhatsApp, diga 2. Si vol la resposta per SMS, diga 3. Ai, si la picarà? Pues te la dic ara, només qui siga mereixedor del tro, tindrà el tro. Fàcil, no? No ho tinc jo molt clar. I com sabem que és mereixedor? Ho sabreu, simplement ho sabreu. Adeu, bon dia. Vareta màgica, però de hacendado total. Me he quedat igual. ¿Quién eres el tro? La vareta diccionaria. Però no és bo. Jo tinc clar. El tro és meu. Soc la primera. Punt i final. Tu lo flipes, tía. Pero tú te aquí, mis colegis. No parece la boca pena, chica. Venga, una muchachito, que no la bonita. Pero me voy Jo soc la mereixedora del tro perquè soc la primera en tot col·legues. Vaig néixer la primera dels dos. Veig quin mèrit. Només un any abans que jo. Però vaig ser la primera. I vaig aprendre a cantar la primera, que ha caminat la primera. Sempre soc la primera en tot. Dona bé. Inclús has fet la panolia eres sempre la primera. Veu com és veritat. Si és que soc sempre la primera. I la més millor. També és la primera selecció més cansina del món sencer. Germaneta, veureu, quan estem menjant, ella és capaç de qualsevol no se va per acabar la primera. Només per a presumir de ser la primera. I això s'escolta. Jo primer, i en el van. I a l'hora de fer els deures, i a l'hora d'alçar-se el dit per anar al col·legi. Jo primer, jo primer, jo primer. És que soc sempre la primera. I tu la segona. Sempre. És que, per ser la primera, sí que tindràs que voler ser la primera. Quina necessitat tinc jo d'alçar-me el llit? El dona que s'està a la dreta i alçar-se quan toca. Ahí, centrado. I per què tinc que acabar-me el dinar o el sopar la primera si puc fer més del segon del pensar? I m'has quedat tot toca, sense presses. Ahí soc jo que diuen les segones que no volen ser les primeres. I jo soc la primera sempre. Si arribes a primera, no pots anar amb amigues mentre vas al col·legi. Si entres a primera en el cine, no pots anar mate unes roses i un refresc per a veure la pel·li. Moltes voltes. Fas els deures massa ràpid i no t'enteres de lo que has fet. I tu, Marquem? Abans o més tard, hauràs de jugar. Som xiquetes. Si eres la primera, no la perquè guanyes. Pues ser la segona tampoc està malament. No tot és guanyar. Mira, tu vas
la que veréis el tro de la casa. No ves yo montar sobre el coche en este salón. ¿No crees que si la pega tú, el tro de reina de la casa erótica? Això és perquè la persona soc jo. No encapes de ti. Sofi, que la meva presència d'eclipse no és culpa meva. A mi, ni és de forma natural. Que t'has cregut mi agaralla. Portem chicos. Roses millor. Escolta, portamos un té com a mi, eh? Basta per aquí a frenar. Yo la pago de la base de promotoría. Uy, no la galleta. Però escolteu, això és que venen. Si no cabe nada, no seré yo la que diga que no veneré. Me daré primero. Vale, ven a sopar. Que primer ven a sopar. Que és turqui de la mà turqui. Chachi, riruli. Lo que pasa es que no me supone que para el de para mí. ¿No te podías decir la pesa del toro? No. O la del torete. O la del orino. Para, que tinc un forat en l'estómac que parece no m'estalla. I no encapes, tia. Tira de vareta, a por X. D'alguna cosa més que contestar preguntes a mitges. Que también te falté. Però això sí. Perquè ja tienes instrucción. No me atracó. Va, tira-li. ¿No te gusta la comida? Que no se comprendo. Yo le di tú. Y pasa todo. Torne a dir tú. Y come. Ale, feis amb la vareta. Hasta regala. Me deixes provar, per favor? Si la prendes me compres una otra. Anem a veure si això funciona. Tinc més fam que carratuca. Demanant el berenar. Pues te digui la manduca que t'anem a encomanar. Entre pans plens de pernil, formatge, salsitxó i fuet. Són alguns sucos borratxos, dels que es fan tirar de pets. Fanta dulce, Coca-Cola. I si vols que comprem un xocolate que no es mola, que això sí, que vinga un gent. Ah, pues ya ves cómo es que funciona la vareta. Muy profesional, dona. Pensaba que, ay, pensaba que. ¿Y sabes qué pensé? ¿Qué pensabas? ¿Que Bernardo no me acabé de ser? Llavors, primer, veu com arriba a ser el sofritre. Era el del mercado, Ah, pues, parece algú s'ha enganyat en mi, eh? I no sap la fe, funciona la veritat. Ara supon que no m'entrarà res, no? Ah, no, sí que m'entrarà fer una cosa. Les teues paraules. La colma alimenta el frente pantil, ¿eh? ¡Volcútate! Ven a sopar, allane. L'orgull no alimenta. Ben dit, sí senyor. Més batalles que haver guanyat elecció de normalitat si haver pensat poc. Per exemple, la batalla del Peloponeso. ¿Qué es el Peloponeso? ¿De pelo? ¿Qué dice el pelo? ¿Tú has dicho Peloponeso? Però no està parlant del monyo. És una guerra de l'antiga Grècia que pensé, vas fer un treball a classe que em vaig succedir. Perquè vas copiar. Perdó, es que me has dado con la maqueta. No em referia a les cafeteries. Em referia a la roba que estic de l'embretxa. No sé què tindria que tindre metge, Leti. Evidentment, a mi, perquè evidentment soc la vigilera del tro. ¿Qué? Que llavors, primer, pesada, perquè soc la millora del col·le. ¿Y qué te quebores en la millor en el cole? Era aquí dentro de la casa. La vida tienes cosas a banda del cole. Clar, consiste. Entonces, I quantes hores de vida et passes al col·le? unes quantes. A mí me parece que toda la vida en el cole. Tampoco te encanta mirar como para pensar que portem tota la vida del cole. Ya, pero casi toda la nuestra poca vida esa. La portamos al cole. Tot el rato. Yo arriba siempre la primera al cole. Yo no. Sí que guardé cualidad de vida y con el profesor. El cole es el centre del nostre univers. El nostre univers, el sistema solar, està compost per Mercuri, Venus, Terra, Mars, Júpiter, ¡Ya está! No llames a este univers.
estaciones de metro. ¿Cuántas estaciones existeixen? La de la Vila de Cabanyal. Díctela. Jo me la sé. Està la primavera, l'estiu, la primavera, l'hivern o l'hivern. Error. Malament. Molt malament. Però si ha dit bé, no. S'ha especialitzat en l'horari valencià, molt apreciat per la seva calma intensa sense més de novembre. O la que es vol primavera de maig, també molt apreciada. Però això dona fred. Com es nota que no escolteu? La sabidoria popular de la verdadera escola, la que de veritat nos mostra la vida tal i com és. Disneyxanet? No, les iaies. Les iaies són les primeres en tot. Per això les iaies són les millors. La meua iaia és xuli i xuli. Jo diria que és la més xuli i xuli de tot el món. I si tinc la iaia més millor, soc la més millor. Ai, que ja s'espera. I si soc la més millor, soc la reina de la casa. El super-duper pro és meu. Escolta, què te vols que inventemos alguna cosa? No, per què? Com t'estàs tapant la cara tot el rato, pues diria jo que estaria molesta per alguna cosa. Amigui, estàs un poc doblat. Això és de ser guai. I jo sí, soc la més millor per tindre la millor iaia. Però a més, soc la més guai. Clar que sí, guapi. Eixa és la nova classe. Guapi. Deixa de parlar aixina. Ordena. A la marquesa què li passa? Que és una classe en pipi. Col·legue. Soc la marquesa Regina de lo més molón del món. Si se porten els unicorns, clarament tinc unicorns. El rosa fúcsia, pues roben rosa fúcsia. I si se té que fer un gat, es fa un gat. Mira, i d'això no has sigut la primera. Pues ara veuràs! Jo continuo. I jo. Estic pensant, Novetat! estic pensant que fer un tap d'estos a continuació de classe d'educació física ha de donar un poquet d'agonia. A veure què? Comarquesa. La broma ja està de avui. Li tens que fer de la millor iaia del món? La neni! Que no col·legui, que no t'has ensenyat de res. Jo solo consigo este que te ven a jugar. La tradició que m'ha contat la meva iaia. Jo tinc la meva iaia. Jo soc la reina de la casa. Parla de la mà. Jo soc la reina de la casa, ma. Crec que era una forma de parlar. Passa de tu. Què passes de mi? Que no me pareix. Això és una afronta. Guanya! Disculpa, que és una afronta. Ay, que la niña en el cole no sabe lo que es una afronta. No sabe. Ay, lo que me ha dicho. Una afronta. I tu? No estem parlant de mi. Mare meva. Una afronta. No tengo ni idea de lo que es. Pero es una moda de los grandes. Vull ser la primera en dir... Pues que no sé. I jo la segona. És que tampoc sap què dir. Com te'l passa, tia? Una afronta. Una afronta. Escolta, i això una afronta què és? Pues que m'has insultat i reclame una satisfacció. Un duel. Val, un duet. Però un duet que siga molón. De patroles, fica un poc de música. Música, mestre! Fui una chica adolescente, toda la lista de nada, antes de tiempo real, para que se me colmaña. No lo que hice, voy a ver, y que la ayudó.
Suis per a la comissió infantil. No tinc jo res a dir al respecte? I que sempre té que haver una falla. Sempre, sempre. Això mai falla. La falla mai falla. Això que dieu, que mai falla la falla. I sent jo, la regina Lady Pinteta, fallera maggior e molta anonimitat. I traces, i rusa, i berenar sopar per la comissió infantil. La mamina, i pintada clara, i banca fallera maggior. Crec que està clar per fi, i és la verdadera propietària del tron. Este es el tro de la casa, no del casal. I perdona que rectifique, però el tro seria el teu, si soca una exaltació de falla major infantil. I que jo sàpia, no és... Podria ser-ho, perquè tenim un gros. Però no és. I així és on jo vull dir quatre coses. Perquè ja està bé tant de regina la falla. Què passa amb els presidents? Que els presidents també tenim les mateixes responsabilitats. Som igual d'importants i tenim la mateixa il·lusió. I també portem la mateixa roba. Us compite i mantenires a sol de foto, col·lega. Volia dir indumentària. Portem indumentària valenciana. I també convidem a berenar sopar. I qui és qui diu quin és el berenar més important? Jo t'ho dic, si han xocollat per mulles de setmanes, posareu ballador per pau. I és que sempre estem igual. I damunt de tot pots fer el que vulguis perquè és la major. Pues, el vostre no és un problema de ser menor. Fallera, és un problema de ser menor. Familiera. Que sàpies que li vaig a contar als pares quan arribem a casa que t'has faltat 3 entrepans a 100 amics. No, per favor, que em castigaran. Que la mare m'ha dit que m'he portat molt bé esta setmana i que diumenge podré anar a veure futbol a Mestalla. Damunt d'això. A mi, millor que et castiguen, perquè en esta ciutat a soles sembla morir anar a Ciutat de València. ¡Hola, que acaba de dir la prima! Y mira que allá tienes una chica guay. Pero vete. Al final resulta que es la final de esta historia. Eres granota. ¡Maldad eres granotetes! El verd és un color que precisa. Calla, que parece que la verdad ha comenzado a hablar. A mí es que, ¿sabes lo que pasa? Que me agradan a la hora de jugar fútbol, no fer panoli a quatre xotos. Comprendes? Pero no. Digues una sola cosa contra el València i veuràs. Què creus? Que eres l'única que m'ha vareta màgica. Quan ha vingut el Mercadona, m'ha tregut una compra teua. Vinga, va, xoto, xuga, xuga. Jugarem lo que tu vosaltres, però... Espera. Clar, és la veïna del ciutat sapidor. S'està embrutant el dia. Crec que va ploure. Hi ha tormenta, tia. Mira de què està. Tormenta futbolista. Jo vaig ser una altra patrona. Que mola més que tu, germaneta. Pues jo, en la trobadora, només per portar-te la contrària. Pesat! Flipats, que sou uns flipats. Aneu a comparar ara el nostre estadi amb Mestalla
de la vila. En estos moments, els bombers intenten parar l'inundació de Roses de Dacsa, mentre, i com a mida d'urgència, s'han programat pel·lícules en tots els col·legis, casals i cases del voltant per a poder aprofitar les roses. Es prega que cadascú porti la seva beguda. Les autoritats han advertit que s'ha vist el drac aproximant-se al Saló del Tro. Haveu escoltat això? Així no estem segurs. ¿Y si el drac es el verdadero amo y señor del Tro? No, Eureka. ¿Qué hace la respuesta a la pregunta? ¿Quién es la respuesta?